tantes preguntes, com ara com m'ho he fet per connectar amb un estel que va pel firmament o també com és possible tot això? Relaxa't! Totes aquestes preguntes tenen una resposta senzilla. Que és... A veure, pensa-hi. No som tan diferents, tu i jo. I és que estem... superades? I fetes totalment i completament d'una sola matèria molt especial, que és... L'esperança? Ai. A veure, provem-ho d'una altra manera. Saps per què mirem al cel quan crema un gran anel dins nostre? O perquè una flor pot ser tan forta i sana quan no té sostre? D'on treu tanta fusta un pi i com creix des d'aquí? Com es transmet tot sense fi a tu I a mi... Com és que els ulls són com un cel de nit per descobrir. Saps per què mirem al cel quan crema un gran anell dins nostre? Podem respondre als teus anells, tots fem camins molt paral·lels. Si no t'has perdut i busques les arrels, Mira el cel! compartim uns certs models, som d'un material excel. Si et preguntes d'on venim i les arrels, Som estels! Sí! No t'has quedat flipant? I és que això jo ho sabia i tant! tenim ànimes que s'han fet amb pols d'estrelles. Amb B alta i B baixa. Elles Estem formats d'un únic material que ha arribat de dalt ve de l'espai on neix l'ombra sol que és sideral. Tirant enrere segles al final trobes que tots hem caigut de supernoves. tu menges plantes i elles mengen sol. Per això surten de gas quan menges com! Tots vivim connectats en un cicle complet, és per això que estem igual de tocats del bolet. I la vostra pols és la meva pols? Fantàstic! Fem camins molt paral·lels, no som idèntics però perfectes. Si tu t'has perdut i busques les arrels, Som estels! no les tristes o cruels, sense rutina recel. Si et preguntes d'on venim i les arrels, Som estels! Descartada aleatòria. saber on s'omple d'eufòria, retent-lo a la memòria, compartim una única història. Potser hem fet molta cridòria, estels de més oratòria. És una cosa notòria, Compartim una única història. fem camins molt paral·lels, en els baixets com els estels. Si tu t'has perdut i busques les arrels, som estels. Ens compartim amb mans i amb dents, i junts ens mantenim fidels. Si et preguntes d'on venim i les arrels, som estels. I tant! Jo també sé brillar. Saps qui pot trencar el gel? Soc un estel. Som estels. Hem trobat les arrels!